oficial del partido. Bueno, de la primera parte no hemos estado, como habéis podido ver, hemos ido al descanso perdiendo de 20 sin identificar a nuestro equipo ni nuestro estilo, no hemos estado, no habíamos venido a jugar. Y después no, hemos venido, nos hemos puesto en el tercer cuarto, hemos empezado a ser nosotros, hemos aclarado todas las ideas en el vestuario y ahí hemos empezado a demostrar pues quiénes queremos ser, ¿no? Pasa que esta liga tan dura, recuperar 20 puntos contra un equipo tan bien trabajado con esa calidad, pues es complicado, ¿no? Al final, una lástima el que solo hayamos, digamos, trabajado 20 minutos de los 40. Nos quedamos con los dos últimos cuartos, fastidiados por la derrota, pero no desmoralizados porque hemos visto que los chicos pueden dar mucho y ellos mismos han visto que estando al nivel de los dos últimos cuartos podemos competir contra cualquier equipo. Detectat que sou molt inferiors en el Melilla, si jugueu la primera part, o si, bueno, creus que és un equip amb marge de millora, però que a més ha de ser immediat, no? Sí, nosaltres hem crescut, ja durant el partit hem crescut. I si nosaltres estem en intensitat i la concentració dels dos darrers quarts, poden competir, poden guanyar a qualsevol equip, crec jo, perquè Melilla estarà dins, esperant que estigui dins la part alta de la classificació i hem estat capaços de hem guanyat el tercer quart l'hem guanyat, el darrer quart crec que l'hem perdut només d'un punt. O sigui, en el final, jugues de tu a tu, la llàstima és que només hagin estat dos quarts, no? A partir d'aquí, s'ha vist això, una millora de jugadors ja dins d'un mateix partit i el que volem és això, estar en el punt d'aquests dos quarts i arrencar el següent partit contra Granada ja en aquest nivell, no? No estan a nivell del primer i segon quart, sinó estan a nivell del tercer i del darrer quart. Volia demanar per dues coses. Primer, la direcció del joc, com l'has vist, perquè si no notat que en Pau Figueras té molt de problemes, especialment a la defensa. I després, si esteu preocupats per aquella falta de producció de joc interior. Estem preocupats per les desconnexions, no? De jugadors. En el final, el nostre ritme ofensiu, el ritme d'atac, m'haurà de donar la nostra intensitat i la nostra temperatura defensiva. Nosaltres tenim un altre estil de joc, que si tenim una temperatura i una activitat defensiva, produïm molt més amb atac. A partir d'aquí és quan venen els avantatges, ja sigui en joc exterior o com en joc interior. En el moment que nosaltres no estem allà darrere, no produïm. Nosaltres, el perfil de jugadors que tenim, la manera, la nostra filosofia de fer feina, no anem a plantejar el partit des de davant, sinó plantejar els partits des de darrere. Si no funcionem darrere, està clar que davant ens costarà, principalment per la joventut dels nostres jugadors. Han d'anar creixent, han d'anar coneguent la categoria i no poden voler que des del primer partit jugadors que són novatos a la categoria juguin 5 contra 5 contra aquests equips tan experimentats, no? Això, millor començar el partit. No sé si ha estat un poc una novedat per la quantitat de jugadors joves, també, encara que heu jugat per temporada també tot un partit oficial, no sé si tant això també ha sumat que en el principi de l'equip no hagi pogut diguéssim donar el seu nivell, no? Primer quart, sobretot. Sí, el que li hem dit als jugadors, ja coneixen la categoria, ja saben el que hi ha, ja saben què és el que necessitem per competir, per intentar guanyar els partits, i ens quedem, som positius, som optimistes i ens quedem els dos darrers quarts. Amb aquesta mentalitat és una llàstima perquè ja duim aquesta derrota que m'ho hem hagut d'adonar compte en el descans de que teníem que canviar tot el que estàvem fent a nivell d'intensitat i de mentalitat, però ja t'he dit, som optimistes, mos quedam amb aquests dos darrers quarts on i ells principalment tenen aquest mirall, no? On poder veure què és el que sí que han de fer i què és el que no poden fer per estar en aquesta categoria. Si el tema de que hagi fet 30 punts en 3 rutes molt important per vosaltres o si el canvi de règim també protagonisme, no sé com, si això quin símptoma té, diguéssim. Bueno, en Maxi ha agafat una responsabilitat ofensiva, ha estat el primer que s'ha posat a defensar en els dos darrers quarts i ha agafat aquesta responsabilitat i s'ha trobat calent. Nosaltres hem dit, en el final, si tenim un jugador o dos jugadors calents, hem de continuar alimentant en aquests jugadors que estan calents i que estan amb bones sensacions. En Maxi avui ha tingut un partit ofensiu, pues, amb molt bones sensacions,
però m'haurem d'agir molt més en defensa. No, no podem estar pensant que si he ficat 30 punts he fet un bon partit. No, no. Hem d'estar mirant i el que farem, analitzarem totes les errades defensives que han fet que m'hauran produït en ares descans 20 a baix. Melilla. Melilla és un equip amb jugadors molt experimentats que coneixen molt bé la lliga i que saben el que volen jugar. És un perfil d'equip totalment diferent del nostre, on ells sí que plantegen partits des del punt ofensiu, en canvis defensius, i ja ho dic, Melilla jo crec que amb el potencial que m'hauran mostrat avui ha d'estar a mitja taula alta i mirant cap a dalt. Ha de ser un equip d'estar, diguem, entre 8, 9, 10 primers equips de la categoria.